Hola, com esteu? Benvinguts a classe. Avui anem a veure la modalització. La modalització tindreu un esquemeta que vam fer amb tots els punts i totes les implicacions que suposa una modalització, però anem a fer un repasset. És a dir, el que jo vaig a dir ja ho teniu. Simplement és explicar-vos els punts una miqueta, però no fa falta més, d'acord? A l'examen es demanaran, si ens ho demanen, 5 marques de modalització. Normalment, si ens demanen 5 marques de modalització és perquè el text està modalitzat, si no, no ens ho demanarien. I què és la modalització? La modalització és la implicació que l'autor té dins del text, és a dir, la presència de l'autor dins del text. El text és molt subjectiu, aleshores estarà molt modalitzat. És un text objectiu, aleshores no estarà modalitzat. Per exemple, una notícia d'un periòdic serà objectiva o subjectiva? Objectiva. Una notícia d'un periòdic és objectiva perquè conta els fets tal i com han passat i cenyint-se la realitat, el periodista no pot opinar del que ha passat, no pot opinar d'aquest fet ni de la persona que està implicada, no pot opinar res. Com no pot opinar sobre això, aleshores s'utilitzarà una distància. Però en un article d'opinió, per exemple, on un autor pot opinar, no ha de dir necessàriament jo pense, d'acord? És a dir, la implicació, però això vos ho demanen, és a vegades molt subtil, però ahí està l'autor fent IR que R per arribar a tu d'alguna manera o altra, val? Suggerir, suggestionar i convèncer, a vegades. Aleshores significaria que sí, que el text està modalitzat. Ara, si aquestes 5 marques de modalització, com les podem trobar? Tenim un esquemeta i ara senzillament i simplement vaig a enumerar i recordar. Hem dit que són elements que poden ser, us ho poso així, encara que ara us ho dic jo, són elements lingüístics, modalitzadors. El primer que tindríem és un lèxic valoratiu. Els lèxics valoratius realment són molt fàcils de trobar perquè són buscar paraules o verbs o adjectius. Per exemple, tenim així adjectius valoratius, substantius valoratius, adverbis i sintagmes valoratius, verbs modals i per últim tenim les perífrasis modals. Si jo dic cal que tornes prompte, ese cal que tornes prompte és perquè d'alguna manera a mi m'interessa que tornes prompte, m'interessa perquè igual soc ta mare, cal que tornes prompte perquè no hi haurà autobusos i és pel teu bé. Aleshores, ese cal que tornes prompte n'hi ha alguna cosa de mi, d'acord? D'algun pensament meu o que és negatiu o positiu. Adjectius valoratius, simpàtic, amorós, magnífic, substantius valoratius, llàstima, desgràcia, val? Adverbis i sintagmes valoratius, això ja els tindreu, o alguns d'ells no, però val? Caben molts ahí, d'acord? Per si vos ho podeu fer una altra vegada. Què tenim? Més coses que tenim per a poder buscar. Amb això ja tindríem fins i tot 5, però anem a ampliar el ventall per a que tingueu més possibilitats. Per exemple, les figures retòriques també són marques modalitzadores. Si tu trobes una interrogació retòrica, això és una marca com una casa modalitzadora, perquè aquesta interrogació retòrica, que no espera una resposta, és alguna cosa que està dient l'autor en un rintintín o que t'està plantejant aquesta pregunta per a que reflexiones. La ironia és una de les mares dels elements modalitzadors. Si trobeu ironia és que està molt modalitzat, o almenys bastant modalitzat. Si hi ha metàfores, també està comparant, està utilitzant elements sintàctics per a donar un estil, una hipèrbole, una comparació. Tot això són marques modalitzadores. Però a banda d'això també tenim les derivacions, diminutius, xicotet, boniquet,
augmentatius, augment not, don nota, casota. Tenim també superlatius, que això també són modalitzadors, perquè és que això és una cosa que opina o pensa l'autor. Dificilíssim, això és baratíssim o caríssim, d'acord? Què podríem tindre més? Tenim les fórmules de posicionament de l'emissor, per exemple, interjeccions. Les interjeccions de uf, ai, tot això és una implicació ahí que hi ha un dolor, un sentiment d'esgotament, d'acord? Això també és un element modalitzador. O invocacions i renecs. Invocacions i renecs és ai, Déu meu, oh, dimonis, punyetes. Vale, renecs seria més això. Això també, clar, això no és objectiu, això és subjectiu. D'acord? Aleshores ja ho tenim. Què podríem tindre més? Les crides al receptor de ei, che, insults, idiota, o expressions conatives de alerta, com? Ups, vale, ten cuidao, això també, perquè implica l'altre, implica que jo t'estic dient que tingués un poc de visió o tingués un poc d'alerta en alguna cosa. I per últim ja podríem dir signes de puntuació, per exemple, els parèntesis, les cometes, els punts suspensius. Per què? Perquè a vegades, per exemple, un parèntesis és una informació addicional que s'està donant i pot ser subjectiva. Les cometes poden ser paraules col·loquials o poden ser paraules estrangeres que les estàs posant ahí per donar-li un significat especial al text. I per últim, els punts suspensius que estàs enumerant alguna cosa, estàs posant algun exemple i no l'has acabat, és una frase incompleta de paraules que estàs enumerant. D'acord? Tot això serien elements modalitzadors. Què hauríem de fer? Hauríem de llegir el text 2 vegades, recomanable, i anar marcant al text, sempre vos dic, feu vostre el text, el ratlleu, el subratlleu, li feu cercles, el que vulgueu, però l'heu de fer vostre. Marqueu. Aquestes marques que digueu, això no és objectiu, això n'hi ha alguna cosa de l'autor ahí, i que pot ser una d'aquestes que jo vos he dit, adjectius valoratius, substantius valoratius, interjeccions, ironia, preguntes retòriques, metàfores, el que siga, diminutius, augmentatius, això és molt fàcil de trobar. No podeu dir-me que això és difícil perquè és molt fàcil i en això ja en tindríem un. Trobant un diminutiu dius, va, ja tinc una marca de modalització. Val? Heu de localitzar 5. Això sí, ho heu de redactar una miqueta, dir, trobem 5 marques modalitzadores dins del text, una d'elles és un diminutiu, una altra és un substantiu valoratiu, una altra una perífrasis. Val? No sols és d'una forma telegràfica posar i vomitar paraules i dir sense explicar què és. Hauríeu de dir, es tracta d'una metàfora, o en aquesta línia trobem la ironia de l'autor, o ja ser una pregunta retòrica molt evident. No sé, les marques modalitzadores realment són fàcils. Quan m'heu preguntat com puc trobar-ho, realment és una pregunta que si vos la posen jo crec que és una pregunta realment positiva per a vosaltres, d'acord? Això sí, no feu faltes, com sempre, i res, fins ací la modalització. Espero que vos hagi resultat més facilet i més aclaridor, encara que teniu una esquemeta, Cuideu-vos molt!